cerca. Fem arxiu de fotografia. Aquesta fotografia també de la teva amiga Marcela Mestre, que li va cedir a l'Inocencio Salmerón, que és qui ens la va portar, i surt d'esquerra a dreta el fill del pintor Lluís Mestre i la seva dona Lluïsa Asensi i Jordà, que era la filla del Jordà que va fer del pont d'en Jordà. Però que el seu... No, doncs no, devia ser neta. Perquè, perdona, ella es diu Lluïsa Asensi. Lluïsa Asensi. El seu pare no era el Jordà. No, correcte. Era el marit de la seva dona. Era el marit de la seva mare. Perquè la Jordà era la seva mare. O sigui que la Lluïsa Asensi era la filla de la Jordà i el seu pare devia... No, aviam. Asensi, la seva mare no era... Era el nom del seu pare, Asensi, no hi ha dubte. I Jordà era la seva mare. Doncs la Jordà devia ser filla del que va fer el pont, deu ser l'avi d'aquesta dona. Exacte. La Lluïsa Asensi és la neta del pont. Però a quin any? Però no pot ser tants anys enrere, no? A veure, el pont es va fer el 1932. Doncs no pot ser. Jo no sé quina edat tindria el senyor Jordà en aquell moment. Si ja era molt gran. Bueno, per estirar el fil. Però això podem... Estirem el fil. Podem contractar-ho. I aquest sí que està bé, no? O sigui, col·locat al metge doctor Martí. El metge dels pobres? Sí, el metge dels pobres. Jo no el vaig conèixer, Vale, molt bé. Nosaltres teníem el doctor Minguell.